Bon dia. A la programació d'avui podreu veure els actes que en motiu de la 7a trobada cultural del Matarranya se van celebrar a la vila de Cretes durant els dies 3 i 4 del passat mes d'agost. El dissabte dia 3 a les 7 de la tarda s'inicia la trobada en un col·loqui sobre el desenvolupament rural integral. Segueix a les 11 en l'actuació a la plaça Major de Quico el Celio, l'Onoi i l'Omut de Ferreries. Acabant el dia a les 12 i mitja en un correfocs a càrrec dels Diables de la Portellada i un passacalles en els Gaiters de la Galdrufa. El diumenge dia 4 a les 11 del matí se reprèn la trobada en una xarra sobre la natura a càrrec dels guies del Port de Besell. Segueix a la 1 en la presentació dels llibres La literatura popular del Matarranya i La gent del Matarranya. Acabant els actes en un dinar de germandat quan eren les 3 de la tarda. A continuació veureu el recorregut que les nostres càmeres van fer per l'exposició d'artistes del Matarranya e imatges dels racons més interessants de Cretes i també de l'exposició que d'aparells de llaurança se podia veure durant les festes majors a la veïna població de Batea. Els dies 3 i 4 del passat mes d'agost se va celebrar a la vila de Cretes la 7a trobada cultural del Matarranya. Els actes, que van estar molt concurrits, van començar el dissabte dia 3 a les 7 de la tarda en un debat sobre el desenvolupament rural integral, participant com a ponents el conseller d'Agricultura del Govern d'Aragó, senyor Lassa, i altres experts en temes d'agricultura i turisme rural. Dispensa-m'ho, dispensa-m'ho. Bé, per a tots vostès, la jota de les plegadores d'olives de Tortosa. A les 11 de la nit, els assistents van poder disfrutar en l'actuació musical de Quico el Celio, l'Onoi i l'Omut de Ferreries, que van presentar el seu espectacle Si o Fos. Vaiga cinteta, no em mires, que dels teus ulls és un foc. Del dia que vas mirar-me cas, t'acollindo meu cor. Del dia que vas mirar-me cas, t'acollindo meu cor. Dalt de la rama més alta, aquí estic dalt de la rama, dalt de la rama més alta. Si collim, collim, caia, ai, que és Sant Antoni Maldà. Si collim, collim, caia, ai, que és Sant Antoni Maldà. Aquí dalt de tot m'estic, collim a un llibre d'esparguer. Aquí dalt de tot m'estic, a ser rogat i més mare per que no caigui son fill. Va ser rogat i ves mare per que no caigui son fill. Jo te voldria empedrar, ai, placeta de Cretes. Jo te voldria empedrar de perles i diamantes i petxinitas del mar. De perles i diamantes i petxinitas del mar. L'has de pujar a poc, l'escala d'aquesta vida. A poc a poc, que si la puges de pressa cauràs al primer escaló. Que si la puges
resulta. Gràcies, gràcies. Ai, que cantarem el vi de Queretes, que diu que tampoc te puja el cap, que te puja el cor. No et puja el cap, que et puja el cor. No vi de Queretes, pues fem un traguet. Fem. Lo vi de Queretes. Sí que és veritat. Qui vol fer un traguet? Jo. Ja. Gràcies. Res. No et puja el cap, que et puja el cor. Tots. Lo vi de Queretes. Pues fem un traguet. Fem. A veure, allí detrás, allí veig un xic que aixeca la mà i al costat de la pilastra. A veure. Vostè com se diu? Silenci un moment. Vostè com se diu? No el sentim d'aquí dalt. Juan Carlos, molt bé. Vale, Juan Carlos, ja n'hi ha prou, ara que ve l'una creixa. Qui vol fer un traguet, que aixeca la mà. Mira, aquí, digues allà detrás, Ignacio, digues allà, tenim una mà que s'aixeca. Ha de cridar ben fort, perquè si no el sentim cantar no veurà. Vegues allí el que vota. Vostè com se diu? Ho ha de dir cantant. Que si no, no me'l quedarà per a ressopar, per aquí, per allà. Tu fumes a minut, home, que dius, home, ara, aquí davant, aquí. I vostè, com se diu? I per acabar esta primera jornada, a mitjanit, el correfocs a càrrec dels Diables de la Portellada i el passacalles de los Gaiters de la Galdrufa de Montroig van ampliar de música i color els carrers de la població. Thank you.
un any més, dins del marc de la Trobada Cultural del Matarranya, se va celebrar una exposició d'artistes plàstics que d'alguna manera estan relacionats en la nostra comarca i han nascut, i viuen, i passen les vacacions o mos visiten molt sovint. Entre ells, el conegut ceramista de Nonas, Àngel Vilella, que va exposar una mostra de la seva obra. No podia ser menys, els llibres van tindre el seu raconet durant la duració de la trobada. En un demà diumenge, a les 11 del matí, se reprenen els actes en una xerrada sobre la naturalesa a càrrec dels guies d'esports de Beseit, que en un entretengut recorregut per la geografia del Matarranya ens van descobrir les diverses comunitats vegetals i els animals que les habiten. Passada la una del migdia, se fa la presentació del llibre Lo Molinà, literatura popular catalana del Matarranya i miquerença, del que són autors Lluís Borau i Carles Sancho. Editat per l'Institut d'Estudis Turolenses, la Diputació de Teruel i l'Associació Cultural del Matarranya, el llibre és un recull de folies, romansos i cançons, tant religioses com profanes, que els autors durant uns mesos van estar replegant per la majoria dels pobles i viles del Matarranya. I també d'un altre, La gent del Matarranya, de Juan José Rovira. D'aquest llibre, en què l'autor descriu el seu particular viatge pels nostres pobles i el tracte que la gent va trobar, podem dir que les seues pàgines estan plenes d'amor a aquestes terres i a la seva gent. Quan el viatger arriba a Cretes, per damunt de les cases el primer que veu és la església parroquial, dedicada a l'Assumpció de Maria. L'edificació és gòtica i el seu interior se compon d'una nave central en capilles laterals i grossos contraforts a l'exterior. Darrere l'altar major hi ha un retaule barroc dedicat a Sant Joan i al sostre una sèrie de nervis que descansen damunt de columnes estriades que s'obrissen i multipliquen oferint diversos dibuixos geomètrics. La fachada, de dos cossos separats, és flanquejada per columnes dòriques a cada costat, mentre que el campanal, al costat de l'epístola, és de planta octagonal. Thank you.
La població, que està situada entre els municipis de Vall de Robres i Calaceit, és cruçada per la carretera que uneix aquestes dues poblacions. La vila va ser construïda dalt d'una petita elevació, a 563 metres d'altitud, i els seus habitants viuen de la cabanya de bestiar, oví i porcí, així com de l'avicultura i l'apicultura, sent l'agricultura predominant de secà. Segons Coromines, el topònim de la població deriva del llatí crep itas, però també pot derivar del mossàrab cretes, que vol dir gredes o argiles. Cretes, ric el seu terme en jaciments prehistòrics, ofereix actualment numerosos records de l'esplendor d'èpoques passades en forma d'amples portals, finestrals gòtics i escuts heràldics, així com pintorescos carrers en arcaes. Dels quatre portals que se conservaven antes de la guerra de 1936, ne queden tres, lo de Sant Roc, lo de Sant Antoni, que és lo més antiu i té una ermita damunt, i lo de la barana o portal de Vall de Robres, que hasta lo siglo passat era l'accés principal a la població. Com a moltes viles del Matarranya, els veïns, com este matrimoni que mos ensenyen la seva casa, se preocupen per restaurar les seues cases. Thank you.
A la plaça Major se troba una columna circular dedicada a Sant Roc, que l'any 1584 era fora de la muralla i servia per penjar els condemnats. A les afores de la vila, al nord-est, damunt d'un tossalet que domina una bona panoràmica, hi ha el santuari de la Mare de Déu de la Misericòrdia. Masiva i vasta construcció, d'estil barroc renaixentista, en una campana d'espadanya a un costat. Despedim el programa veient l'exposició d'aparells de llaurança que durant les passades festes de Batea van muntar els veïns del carrer.